Els ajuntaments de la província comptaran, en molt poc de temps, en una nova ferramenta tecnològica d'última generació per agilitzar tant les consultes com la gestió de tota la informació urbanística i mediambiental del municipi. Esta ferramenta, presentada per la Diputació de València, denominada com LocalGIS, és capaç de servir centenars de dades localitzades en plans digitals. Estos plans són fotografies aèries d'una zona determinada. Per mitjà de programaris especialitzats, es crea una representació digital d'una superfície o terreny i emmagatzema, en forma ordenada, grans quantitats d'informació associada a una ubicació geogràfica del pla. La Diputació pone de manera gratuita un software de gestión importante en manos de los ayuntamientos para que agilicen todos los temas de medio ambiente y urbanismo, georreferenciando sus calles, sus padrones, su catastro, la encuesta de infraestructuras de Inmelsa. Hacemos un gran trabajo de incorporación de datos para que estén disponibles y que todos los ayuntamientos puedan trabajar. La naturaleza digital dels plans organiza la información per capes, es decir, permite operar només en les triades, evitant així haver de visualitzar tots els elements gràfics simultàniament. La geolocalització s'ha convertit en una ferramenta indiscutible al permetre organitzar en plans digitals, integrar i administrar els recursos urbans i planificar, desenrotllar i executar obres. Va a ser una herramienta de trabajo para la modernización de la administración desde el punto de vista que es una herramienta que permite agilizar los trámites del propio ayuntamiento, pero también de consulta por los ciudadanos. Con lo cual, es una herramienta tecnológica de última generación que permite a los ayuntamientos ser más ágiles en la resolución de muchos de los expedientes administrativos comunes y también a los ciudadanos saber tener muchos datos de su municipio que hasta ahora tendrían que ir a hacer una consulta a sus ayuntamientos. La Diputació de València ha volgut en esta iniciativa ser de nou l'agent de suport tecnològic dels ajuntaments, arreplegant gran quantitat de dades perquè els consistoris puguen treballar en ells. Padrons d'habitants, cadastres, infraestructures locals, planejaments urbanístics i punts d'interès municipal seran algunes de les qüestions sobre les quals es tindrà informació ràpida i detallada. En esta primera fase vamos a ir a 80 municipios de la provincia de Valencia y en cuanto a esos 80 municipios estén implantados, es muy importante decir que nosotros no solamente vamos a entregar la herramienta a los ayuntamientos, es una herramienta que van a poder acceder, aunque está, es una herramienta web service que está en los servidores de la Diputación de Valencia, pero que van a acceder todos esos 80 ayuntamientos y que además van a recibir las jornadas de formación todos sus técnicos de sus ayuntamientos, de manera que la herramienta no solamente la dispongan, sino que le saquen el máximo partido desde el primer momento. La publicació en internet d'aquestes bases cartogràfiques permetrà que els ciutadans puguen accedir a ella, visualitzar el contingut i navegar pels mapes publicats, consultar els seus elements, imprimir-los i inclús implementar marcadors personals en què generar informes actuals i històrics.